El primer Saló de les Oportunitats Immobiliàries ha tancat les portes amb un èxit sense precedents, segons els organitzadors. Unes 60.000 persones l'han visitat durant el cap de setmana i s'han tancat operacions per valor de 30 milions d'euros. Alguns ja comencen a veure un canvi de tendència en el sector. Per aquí, al final d'aquesta tarda, calculem que han passat més de 60.000 persones. I això que demostra? Primer, que hi ha un mercat, que hi ha una demanda sostinguda, que la gent està interessada, continua estant interessada en el sector immobiliari, i també significa, almenys aquí, que ha hagut un canvi de tendència. Les immobiliàries han aprofitat per fer nous contactes i esperen que durant les properes setmanes puguin acabar de tancar uns 10 milions d'euros més en vendes. L'oportunitat de trobar pisos entre un 10 i un 30% més econòmics ha cridat l'atenció d'aquells que veuen el preu habitual com una barrera impossible de superar. El visitant tipus buscava un pis rebaixat a la província de Barcelona, on es calcula que hi poden haver uns 55.000 pisos sense vendre. Tot i això, no tothom ha quedat satisfet amb les rebaixes. Caldrà veure els propers dies si aquestes peticions es transformen en vendes reals o no. Probablement hi ha persones que buscaven rebaixes més importants encara, però esclar, els pisos finalment no se regalen. Sí que és cert que diuen que en alguns casos ja no hi guanyen diners, però jo crec que els promotors durant molts anys han guanyat molt i, per tant, ara jo crec que pel gran públic encara poden baixar més. Sí, ara hi ha molts pisos, però accedir-hi no és tan fàcil. Potser sí que és la manera de trobar-los. Suposo que és la manera d'aconseguir que els pisos tornin una mica al preu raonable, no? L'organització del Saló Low Cost ha dit que la pròxima edició del Saló serà molt més gran i assegura que Barcelona Meeting Point, que se celebra del 27 d'octubre al 2 de novembre, serà la segona oportunitat per satisfer la demanda que existeix.